I ara, a mi m'hauria agradat tindre en la taula a Abel Soler i a Vicent Terol, perquè són els dos de la Vall d'Albaida, són els millors historiadors que tenim, però bé, no ha pogut ser, una altra vegada serà. Per això em vaig reservar jo la... Bé, en tot cas, Abel Soler era necessari que el convidàrem, perquè la seva història, primer per la història de la Safor, en segon lloc perquè ha fet moltes monografies locals de la Safor, i en tercer lloc perquè per a mi és l'historiador valencià, que jo conega, n'hi haurà més però jo no els conec, que té més present i utilitza més la toponímia com a desllorigador, com a element per atraure també idees patrimonials, històriques, etc. És a dir, que és un centaure en aquest sentit d'historiador i toponimista, i per tant teníem moltes, a banda d'altres coses que ara no toca, Roís de Corella, per això ara no toca, ara anem a la toponímia. I teníem molt d'interès de l'acadèmia d'invitar-lo per a aquest acte perquè segur que ens aportarà novetats. Algunes seran objecte de discussió, que per això es fan també les jornades, no només per a que tots estiguen conformes, sinó per atraure noves possibilitats interpretatives, com ahir també vam veure. Per tant, moltes gràcies a Abel Soler, i ara tens la paraula, en el test prudencial com sempre, però bueno, no el preocupes. Està clar, moltes gràcies. Lo d'historiador igual em queda un tratge una miqueta gran per lo que vaig a parlar, perquè més que res en la comarca de la Safor m'he dedicat a divulgar. Seria un divulgador, història de l'art, patrimoni, geografia, toponímia, tot un poc el que poguera interessar culturalment als lectors de la comarca. I per això he elegit un tema molt general com els noms dels pobles de la Safor com a reflex de la història de la comarca. Perquè la primera cosa que fas quan publiques una monografia local, que com us ha dit Emili, n'he publicat alguna a la comarca, és el demanen i d'on ve el nom del poble. I quan ho preguntes tu, normalment t'envien o al farmacèutic o a l'aguasil o algú, i després has de contrastar el que diuen ells amb el que diuen les autoritats acadèmiques. En el cas de la Safor, la majoria de topònims són àrabs, i per tant tenim una Carme Barceló, catedràtica, arabista, especialista en toponímia, tenim a Joan Coromines, l'onomàsticon, que a banda de ser un gran romanista també sap molt d'aquestes qüestions, i hem de fer un poc, no només de reducció a la ciència d'aquelles teories locals, sinó també un poc de normalització. De vegades poses Vilallonga pensant que estàs ajudant a la cultura local i t'ix l'alcalde de Tor dient que estàs atentant contra símbols i la identitat local perquè havies d'haver posat al costat Villaluenga o no sé què en castellà. I dius, home, això en una banda d'una reina de festes queda bé. O en un escrit de l'Ajuntament, si volen ser bilingües i bionomàstics, però en un títol d'un llibre deixeu-li triar a l'autor, encara que siga, no? Ja que està aprovat. El mateix alcalde havia aprovat Vilallonga. Doncs bé, coses d'aixes ens passen a tots els que treballem en aquest país, perquè tots ho heu patit, no? He fet una introducció un poc breu, que evidentment no us llegiré, sobre dos pinzellades de lo que és la història poblacional de la comarca, les diferents civilitzacions. I a partir de la línia de les civilitzacions que han passat per la comarca de la Safor, he anat mirant un poc què ens han deixat. Per exemple, els ibers sembla que ben poca cosa, no? Així com hi ha ciutats com Elx, Xàtiva, Llíria, on eren importants en l'època ibèrica, si no tenim cap gran ciutat ibèrica, van vindre els romans, i per lo que ens ha contat els arqueòlegs, Josep Gisbert o Moscardó de Xeresa, que han treballat sobre el poblament romà, va haver una gran transformació en viles romanes, un abandonament dels poblats radical, i es va romanitzar molt la vall. Es va parlar llatí durant segles i segles, però la debacle, la destrucció, la caiguda d'aquesta civilització romana a la comarca també va ser molt dràstica i molt dura. I quan van arribar els musulmans es van trobar un paisatge mig erm. Què vol dir això? Que molta de la toponímia llatina que trobem en Llombardia i en altres països on ha hagut continuïtat, així n'hi ha molts trencaments i molts estrats, i la ruptura només els ha deixat algunes coses que, per exemple, el topònim Barx s'ha associat normalment a Burj, torre en àrab, però sembla que es podria emparentar més fàcilment amb Barxeta. Barx i Barxeta es volien casar, va vindre Pinet i ho va desbaratar. Sabeu, la dita popular, sempre associat, són dos pobles pròxims, i en Barxeta em vaig adonar jo, per la documentació que vaig treure, com vaig fer també una publicació de Barxeta medieval del segle XIII, que apareixia el nom com a Barxetain, Barxatan, que sembla un dual àrab, les dos barxes, i precisament la muntanya que hi ha al costat té la forma de dos barxes, la muntanya que presideix el poble, i que podia haver sigut, potser per la forma un poc, els pastors portaven la seva barxa, és una terra de pastors tota aquella contrada, el Pla de Corral, com sabeu, i en Barx, si mirem un poc el Google Maps, el mapa de Barx i la Droga,
veurem que es pareix que sigui el fons d'una barxa d'aquelles que agafes del mig i s'estretix, i allí millor els pastors de la zona, els primers habitants, igual per aquesta analogia entre les muntanyes que envolten el pla, van poder, encara que el nom de barx també n'hi ha en l'Alcover Moll, trobareu diferents teories que uns pensen que és llatí perquè també ha donat l'arrel barx està en els dialectes i llengües romàniques de la península Ibèrica, i altres diuen que és àrab, és a dir, hi ha una discussió sobre el tema en la qual és un dels noms més estranys i més rars de la comarca. Castellonet també sembla modern i sembla valencià, però hem de tindre en compte que Castellum o Castellione, n'hi havia molts en l'Àndalus, els castellons que coneguem valencians apareixen com Castellón en documents àrabs, i també vol dir Castellum en llatí o Castellione diminutiu és un lloc enclotat entre muntanyes. En Castelló, que se sàpia per documentació, no ha hagut mai cap castell, i en canvi és un lloc en el fons d'un clot voltat de muntanyes. Podria ser una proposta. Jo proposo un poc les que em semblen més lògiques. Després ja, en cada llibre i cada publicació i cada monografia deixen unes altres explicacions. Per exemple, en Palma s'havia dit que si venia de Balma, una veu que és cèltica i tal, que si vol dir la cova o això Coromines i altres especialistes en llatí ho descarten perquè així no hi havia celtes ni hi havia res que es pugui parangonar en la Gàlia cisalpina, per dir alguna cosa. Per tant, n'hi ha que anar un poc a Palma, que és el que figura també ja en la documentació antiga, que vol dir simplement palmera en llatí, és un topònim que ens ha quedat. I aquests topònims llatins pot ser en el segle I, el segle II, en l'època clàssica romana no existien, seran segurament tardans, d'època islàmica millor, però quan encara es parlava el llatí habitualment en l'àrea rural. Tenim també piles, que podia vindre la hipòtesi més raonable que visió, d'Atpiles, que seria al costat d'uns pilons que servirien per a passar el barranc de Palmera, per ser un tipus pont de palanca, perquè ahir s'estretix i hi ha un pas d'un camí molt important que duia de València a Dénia, per tant, és un poc això més lògica, perquè piles com a columnes i tal, ahir no hi ha restes romanes en absolut. O sigui, deu de ser els estreps, l'espila del pas del barranc. Potries, també tenim una analogia en altres noms del llatí potu, que vol dir llavi, va derivar potu com a vaixell ceràmic, i apareixen en anglès, sabeu que està pottery, ceràmica, en francès poterie. Aleshores, eixa real llatina comuna també podria estar en els romans de la zona, de manera que potteries, que seria un poc la real llatina, seria la ceràmica, els obradors, sabeu que diuen potries, cassoles i bateries. Per tant, això va un poc en la idiosincràsia local i no seria mala proposta des d'un punt de vista etimològic. La proposta està ahí, després ja, com sempre, venen les discussions i el dret a discrepar, que això el tenim tots i per això estem així. Després tenim el cas de Vilallonga. Vilallonga apareix en documentació del segle XIII com Vilalonga o Vilalongua, en la U està superflua, que tenia l'ortografia nostra medieval, i per tant apareix també en documents dels moriscos com Vilalonga, que es pronunciarien millor Vilalonga, però no pronunciarien amb B, sinó millor en la mateixa B baixa, que com sabeu la P i la B baixa no existien en àrab a l'hora de transcriure, però els arabòfons de la zona i tal sí que ho conservaven o van transmetre la toponímia, escrivien Bagu, perquè no existís tampoc la O, però tenim que és Pego, i segurament ells la realització que farien fonètica seria la de Pego, si no els escrivans que venen en Jaume I no haurien llegit ni saber transcriure amb P. Aleshores sembla que la denominació de Vilallonga, no per un poble que no existia, sinó per al conjunt d'alqueries, la vall i el castell, podria ser també d'esta època preislàmica, és a dir, dels poquets topònims llatins que tenim en pobles de la comarca. El que abunda més són, evidentment, els topònims àrabs. Per què? Perquè en època islàmica la civilització va portar una revolució hidràulica, agrícola, de transformació a gran escala i mitjana de les valls en espais de regadiu comunicats per hortes i sèquies, per sèquies com la de Gandia, la d'Oliva, Rebollet, i a partir d'ahir es va generar un poblament associat a, com si diguem, fulles d'horta d'eixe arbre. Eixe arbre es va escampar l'aigua i hi havia rogles que després ja tota la vall es va omplir de tarongers finalment, però al principi eren llocs aïllats que portaven noms com per exemple Ador. Com per a ells era molt important l'aigua, i això ho trobareu en tots els manuals on es parla d'aquest topònim, o estudis, normalment s'associa a Addaur. Addaur vol dir la tanda, Addaur, transcrit, i es refereix a lo millor segurament a la tanda que establien entre Palma i Ador en temps de sequera de la font de la Mortera, que l'establirien en la mateixa bassa on damunt està l'Ajuntament d'Ador. Per tant, el nom li va molt és molt concordant amb el lloc on es troba el poble.
L'Alcudiola no és un poble de la Safor, com sabeu, però sí que és un raval, un poble del terme de Rafelcofer, que es va fundar en el segle XV, no existia en època musulmana, però ja pren el nom de la lloma està allargada, que haureu pujat i baixat 100 voltes si heu passat per allí, que es dia l'Alcúdia. Després sembla que sotmès al diminutiu Ola, com altres alcúdies valencianes. Alfauir, Coromines, crec que l'encerta de ple quan diu el Huawir, que són els algepsarets, perquè allí sabeu que els gepsers, ja hem vist en una ponència precedent que els d'Alfauir eren algepsers, no? És que feien el geps, els barbastre, que eren els cacics del segle XIX, vivien d'això, molta gent, els frares que eren els senyors, ho disputaven al poble, els algepsars, és lo d'allí. Per tant, el nom també és molt transparent en àrab, o molt fàcil de determinar. Una cosa semblant en el Miserà. El Misrà, en documents del segle XIII, sembla evident que és la divisòria, la ratlla, el castell del Miserà es troba en la frontera entre la vall del Vall de la Safor, entre la taifa de Xàtiva de València i la de Dénia. Per tant, també és un topònim bastant senzill. Després venen una sèrie de topònims en Beni, que en àrab clàssic és Banu, però en el Magrib ja sí pronunciàvem Beni. Com sabeu, moltíssims noms en Beni, i segons Pierre Guixart i altres historiadors que han estudiat la societat islàmica local, era una manera d'imitar els costums sociològics o antropològics de les civilitzacions de prestigi que ens havien envaït, que era la islàmica, la berber, on les coses de llinatge i les famílies patriarcals eren molt importants. Doncs els fills d'un tal Sarjó, que havia sigut un personatge molt important, es dirien els Benissarjó, on consta antigament que és l'actual Beniarjó. Després es va perdre, com es perdia també desembre d'embre, o les esses sonores que es perden. I aquest Sarjó devia ser important perquè una arqueria era molt gran i té un nom que significa daurat, és un nom exòtic, un nom d'origen persa, no és un nom habitual entre l'onomàstica valenciana, els que ho han estudiat. Després tenim Benifairó, que és de Benijairon. Com els valencians no realitzem la J, la J, la J del castellà, doncs ho assimilaven a la F. Tenim Bujàlit, Abu Khalid era Bufali. Els Benijairon, els fills de Jairon, acaben sent Benifairó, de la Valldigna. Tenim també Beniflà, que es dia Rafal de Beneflà, en H al final i tot, en transcripcions del segle XIII-XIV. Per tant, es pot relacionar fàcilment en un Ibn Aflà, que els Beniflà o aquesta família eren molt importants en la taifa de Dénia al segle XI. Per això podia explicar-se també que estigueren els primers en el sistema de reg, tingueren una presa en un forat a banda privilegiada, tingueren el privilegi de no anar i contribuir, quan van tots els llauradors, a reparar a l'assut en carròs, per això que diuen de Beniflà rega i regarà i a l'assut no anirà. És a dir, moltes coses que són de part de la cultura popular també ajuden a explicar el perquè de molts topònims. En Beniopa, Beniokba, en documents del segle XIII, també els arabistes ho identifiquen en els Beni Okba, que és una família que es reivindicava com a d'ancestres àrabs i descendents d'un tal Okba ibn Nafi, que és un dels conqueridors de la zona esta d'Algèria, Tunis, etc., que el van soterrar, va lluitar contra una tribu que són els Auriba, que són els fundadors d'Oliva, i el van soterrar damunt al costat d'un oasis que es diu, en amazic, es diu Biscart o alguna cosa així, i en àrab Biscar. Entonces Benipescar i Beniopa, i això que comparteixen la mateixa sèquia, pot ser per Ixa i Oliva, serien topònims un poc relacionables. Molts dels topònims àrabs hem comprovat que venen d'aquesta zona d'allí, d'Algèria, no apareixen per res en Marroc, ni en Egipte, ni en cap lloc, ni en Síria, sinó de la zona entre Túries i Algèria. I el camí d'Orient a Occident és això, no? Travesses la mar i desembarques a Gandia, a la platja. El Bahrein no estava, però tires cap a dins i hi havia aigua. Doncs bé, n'hi ha un testimoni també que diu que un tal Abderrahman ibn Okba, dels Beni Okba, va desembarcar en Tudmir, en les costes estes, en el 776 i va tindre una sèrie de problemes i al final el van matar i tal. Per tant, n'hi ha documentació històrica, toponímia, etc., que pot anar lligant-se una en l'altra. De Benipescar vos acaba de parlar també, que és d'aquesta zona. Tenim Benirredrà, és un nom arridà, és un nom d'un personatge també famós de l'islam que podia haver sigut imitat per altres persones d'ací que no foren tan famoses i simplement llauradors. Daimús, Coromines, l'identifiquen el Magrib com a una denominació que s'aplicava a cisterna, una cisterna gran, un aljub gran, però també a ruïnes romanes de banys, de coses així romanes estranyes que estaven allí, de ciutats romanes. Per tant, tenint en compte que en Daimús hi havia allò que diuen els documents de l'època medieval, la torre de l'Antigor, el sepulcre romà de Baèbia Quieta, que haureu vist en desaparegut, però heu vist en gravats,
és fàcil que li digueren el daimús, o sigui, la ruïna romana, la cisterna dels moros o alguna cosa així, per a nosaltres, no? Però ells seria la cisterna de l'Antigor, daimús, el nom del poble on està la torre aquella estranya, el daimús aquell. El real, això n'hi ha molts reals en tota la península ibèrica, el rellat, els horts, és un nom comú, però així teníem que antigament l'alqueria adjunta a aquests horts es deia Benicascaix. Benicascaix hauria ser, pel meu entendre, els descendents del draper, tenint en compte que l'ofici de draper s'anomena en aquesta zona de Tunis i Algèria, curiosament, i no en altre lloc, cascaix. I cascaix no n'hi ha cap altra paraula que pugui això, sinó esta. Per tant, també algú que vendria d'aquesta zona, en els Beniopa, que compartien la mateixa seca de vernissa, i que va portar el nom de l'ofici cascaix. Està documentat en un estudi d'aquesta zona molt específic. Després tenim Oliva, que això també tots els arabistes coincideixen en Auriba, n'hi ha documents de molts geògrafs àrabs que parlen d'Oliva, perquè era en vespres de la conquesta, en temps d'Ibn al-Abbar i altres, l'alqueria més poblada i més rica, la que estava a mitjan camí entre Xàtiva i Dénia, dos grans ciutats, dos metròpolis d'aleshores, i a mitjan camí. Els Auriba són de la confederació dels Baranis, que tenen relació amb Vernissa també, una alquerieta que va donar nom al riu i a la sèquia aquella. Per tant, tot això un poc lliga en la toponímia comarcal àrab. Tenim Rafelcofer, com a cosa estranya, no sé si sabeu que en la franja de Gaza, encara, i això és una tradició ja medieval, als colons jueus es diuen els cofer, que són els jueus, els infidels, però despectivament, els infidels, els pagans, la gentola, aquella que no és de l'islam. Per tant, això concerta un poc en el que ha proposat Joan Coromines i altres autors sobre cofer, cafre, aquesta arrel KFR, que vol dir descregut, persona que no és de l'islam, i podia ser, Rafal és una heretat privada, podia ser una finca d'uns pagans, no que visqueren allí, sinó que foren de Dénia, que està molt prop, i que tingueren la terra allí, i es conegueren perquè en Dénia sí que hi havia una important colònia jueva, que comerciaven en Alexandria i en el Magrib, això està molt documentat. Fins i tot en la Gènissa del Caire, que es conserven coses de Dénia, que és un depòsit de papers antics impressionant que hi ha allí. Bé, tenim també Ròtova o Ròteva o Ròtiva, conforme ens han dit adés, que coincideix en la roda, en Albacete, en un impost que es deia la Ròtova. La Ròtova era un impost que es cobrava als pastors transhumants. Ròtova està a l'entrada de la vall de Gandia, a l'entrada de l'Eixida, per tant era un lloc idoni per a posar un cos de guarda que cobrara aquest impost en llana. La llana, sabeu que en el llatí, en el baix llatí es deia també borra o borrone, i tenim el castell de Borró. Segurament la llana que treien de Ròtova igual la pujaven al castell de Borró, per dir-te alguna cosa, per lligar dos etimologies probables. En documents del segle XIV de Múrcia encara apareix Ròtova escrit exactament com el topònim, com a impost. O sigui que la traducció que feien els escrivans era exacta també la que tenim així. No n'hi ha cap cas de dubte en aquest cas, crec jo. Simat, també en els diccionaris d'àrabs andalusí, vol dir el rastre de cases. Si conegueu la fesomia del poble i l'avinguda de la Font Menor, sabeu que entre la Font Major i la Font Menor és molt fàcil que on està l'església per allí l'inici de tot fora un rastre de cases, perquè així n'estaven prop de les dos fonts. És a dir, que aquest carrer tan llarg o alguna cosa, igual és el motiu de que es diga Simat, el nom de Simat de la Valldigna. En Xeresa i Xeraco tenim formes que recorden, per la bibliografia que puc consultar, a tribus berbers, com perquè, per exemple, en Oliva, que són els berbers a Oliva, com ha dit, n'hi havia una horta de Xeresa. I Xeresa i Oliva, o Xerès de la Frontera i Oliva, o una altra xerisa que n'hi havia en Extremadura i dos olives, apareixen en la geografia de l'Àndalus juntes. Per tant, podia tindre relació en aquestes tribus berbers. I el mateix passa en Xeraco. Xeraco, a Xarrac, és una tribu que té, segons els estudiosos del regadiu d'Eivissa, en Xarraca, en Eivissa, van fer un sistema de rec, és a dir, l'escola de Miquel Barceló, que estudia els sistemes hidràulics andalusins. Per tant, podia haver també aquesta correspondència a dos bancs entre Eivissa i Xeraco, que el mateix grup colonitzaren una cosa i l'altra. Tenim el nom de Gandia, Candia, en el segle XVI, que això dona per un monogràfic ben llarg, però que jo he anat un poc al recte a lo que a mi em sembla més suggerent, que és que fora Candilla amb Kaf, és a dir, no en K, la transcripció en àrab, sinó en la lletra Kaf de l'alfabet àrab, que igual es pronunciava K que G, és una gutural, i possiblement la primera volta que ho van sentir anomenar els escrivans, ho sentirien a gent més aristocràtica o més ben parlar, que diria Candia i es va quedar el nom de Candia. Però els moros de la comarca diuen Gandia, és la hipòtesi que veig jo, i per això va acabar sent Gandia. És a dir, primer és Candia sempre, i per què després canvia Gandia, al cap de 20 anys o 30? N'hi hauria que estudiar-ho, veureu.
La proposta que veig jo per a Candia és la mateixa, sembla un adjectiu femení d'aquells que es derivaven de noms propis. Per exemple, de Muhammad, que és el nom de Mahoma, Muhammadiyya, l'alquibla de Mahoma, l'alquibla Muhammadiyya. De Nasr, Nasriya, hi ha ciutats àrabs que es diuen així, d'Abu Jafer, el palau de l'Aljaferia, en Saragossa, de Kand, Candia. I dic, però existeix Kand? I vaig buscar a veure uns Kand que poguera haver. I em vaig trobar un Kand de la fi del califà de Còrdoba, que va tindre molts problemes, es va exiliar a Xàtiva, era amic i quasi parent de Mujahid, el fundador de Dénia, i no cal descartar, el que passa que això és una elucubració ja, no està documentat, i això queda obert ahir per al que pugui documentar-ho si es pot, que igual que els moriscos allà a l'Alferit, en l'edat mitjana, li diuen, o en el segle XVI, li diuen la Cosmia a la terra que el senyor li va donar un fill, que diuen Cosme, o la Ferreria en Xàtiva, els Ferrer, els moriscos derivaven Candia, Ferreria, tal, Enia, que Candia fora la terra d'este Cand, que va destacar molt en Còrdoba i es va exiliar a un regne de taifes, posem que siga Dénia, com els Beniaflà, com altres un poc que posseïen un poc així patrimoni en la comarca. Això és la hipòtesi que veig jo, la deixo ahí oberta, i és una més per a totes les que s'han dit. Però també es relaciona el nom de Candia original en la falsa etimologia o un poc l'elucuració que van fer els fundadors de la vila quan van elegir l'estrela, l'estel de 5 puntes, de 6 puntes, com a símbol. Vegeu que l'escut de Gandia té una estrela o estel de 6 puntes que representa normalment en la iconografia cristiana la Mare de Déu. Però així en aquest cas la Mare de Déu en algun passatge bíblic i en alguns teòlegs apareix com a Estela Càndida, d'ahir que pensaren que Candia era de Càndidus, brillant, resplendent, i que utilitzaren una estela càndida per a representar un poc el símbol. Perquè en avui en tenim una agulla, en albaida simplement per tindre al, era un ala, en oliva, una olivera, és a dir, que la derivació dels mobles parlants en heràldica és això, no? I podria ser això de Càndida. Després tenim ja la colonització feudal. Ve Jaume I, desapareixen moltes d'aquestes poblacions i algunes canvien de nom. Gevalcobrà, que era la muntanya gran de la Valldigna, passa a ser la taverna, perquè en 1277 Pere el Gran, que acaba de ser coronat rei, estableix a un home una taverna allí molt important, que seria molt important, com Ferran Garcia vos pot explicar, durant segles, com a punt de referència tant per a la població cristiana com per a la musulmana més díscola. I aquesta taverna després ja es pluralitza en tavernes, encara que sabeu que la vall de tavernes també és un nom popular. Tenim també la font d'en Carròs, que en el 13 es veu que es tradueix a l'àrab com la font de Potries, perquè està al costat de Potries i seria menys important, però que en 1330 el senyor d'Oliva i el Rebollet, un Carròs, funda una vila allí i la muralla i tal, i li posa la font, o sigui, es queda la font d'en Carròs, per lògica, com la Sud d'en Carròs, el mateix de la Sud d'en Carròs. Tenim també les almoines, que són unes alqueries que la Pia Almoina de la Seu de València, una institució caritativa, que donaven almoines, es replegava i repartia entre els pobres, compra, invertís per a treure més diners i tot, com si invertís ara en bolsa. El Càritas, per exemple, compren aquestes alqueries en la Safor i passen a ser les alqueries de l'Almoina. Els noms àrabs es submergeixen ahir i acaba sent popularment l'Almoina, encara que en el segle XIX perd en castellà, es queda Almoines, i seria adequat, o seria, si voler normalitzar, que fora les almoines o l'almoina. Però, en fi, això ja és una altra cosa, si s'ha quedat, s'ha quedat. Tenim una cosa semblant en Palmera. Palmera es dia Rafalnecle, en documents del segle XIV o XV, i Rafalnecle, necle o nacla, en àrab vol dir la palmera. Per tant, és una traducció que es va fer, està datada poc després del 1442, quan Pere Andreu la compra i apareix en el 44, 2 anys després, la primera volta, la menció de Palmera. En el 47 ja perd l'article, o sigui que és la Palmera uns quants anys i després ja és Palmera. Tenim ja Miramar, Guardamar, que són noms posats sobre noms àrabs, poètics, i Bellreguard, que sabeu que reguard en occità és mirada panoràmica, la vella panoràmica de Bellreguard pot ser suggerida per Roís de Corella, perquè Roís de Corella va estar allí quan els senyors d'en Roca eren parents i ho va vendre Esborja, i és en aquesta època quan es fa el canvi de cognom. Falta ja l'alqueria de la Comtessa, és perquè la va fundar una comtessa d'Oliva, en 1480-86 era regent, i tenim el nom i la biografia, un xic ha fet una biografia, Beatriu d'Urrea, i per tant alqueria de la Comtessa. Llocnou de Sant Jeroni era un rafal que hi havia en la serra, es va despoblar, i els monjos de Sant Jeroni de Cotalba el van repoblar. I el Grau de Gandia, que no és municipi però és poble encara també, doncs
és una veu medieval que es conserva encara grau com el lloc on s'embarcava el moll de càrrega, i totes aquestes coses ens porten a veure com la majoria de topònims de la comarca són d'època islàmica, però que els que es van crear, els seus descendents, en 1609, es van enviar al lloc d'on havien vingut, és a dir, a Tunis, a Algèria, aquella zona. I ens hem quedat els valencians en això, en el mapa de sèquies, de topònims i tal, i tot això ens explica la història, no del poble valencià, que com sabeu per Fuster comença en Jaume I, sinó la història del país que ocuparia aquest poble valencià, el País Valencià, i per això ho he titulat això, els noms com a reflex de la història de la comarca. Moltes gràcies. Bé, jo ahir en la meva intervenció una de les qüestions que demanava era portar la prudència a l'hora de l'anàlisi dels topònims. Crec que diria que era un camp sembrat de mines i es podrien esclatar si feien un pas equivocat. No sé realment com sintetitzar la desbordant i interessant intervenció d'Abel Soler i també la d'Agustí Ventura. Només diré dues coses. Primer, per Agustí Ventura, o primer per els dos. Una cosa són les hipòtesis, i les hipòtesis han d'estar avaluades per documents, han d'estar avaluades per això, un sòlid suport documental, perquè si no les hipòtesis esdevenen pures elucubracions. No podem, per exemple, pel que fa a Rafalcai, que la simple esment d'una heretat que va ser de l'Alcai de Xàtiva, això transportar-lo, transformar-lo en Rafalcai. Això no és una hipòtesi, això és un pensament, una cosa evocadora, però no és una hipòtesi solvent. Ho dic perquè això el que més aviat produeix són confusions. I justament el que hem de fugir són de les confusions i hem de fugir de les interpretacions que poden dur a debats que no poden acabar. Respecte d'Abel, com ho diria? Hi ha qüestions realment molt suggestives que has indicat, però només parlaré hauria d'intervenir en la majoria dels topònims, però només en posaré un perquè te n'adones quina diferència hi ha entre una hipòtesi i una elucubració que ens du a un carrer sense sortida. Bellreguard. Cal dir que Bellreguard és possible perquè s'haguera Rois de Corella, però és que això no se sostén en rodes, Abel. No se sostén en rodes perquè justament ahir, si hagués vingut, hagués viscut el document en el qual Joan Roca, el 1473, diu vull que aquest nom siga canviat pel nom de Bellreguard. A partir d'ací, a partir d'Abel, n'hi ha tants topònims que són, és que no són hipòtesis, ho són molt, és que són elucubracions. I tu no podem dir, bueno, jo llanço com a hipòtesi, no, primer, jo llanço com a elucubració i després que cada un vinga i que faça el... No, perquè això és sembrar de confusions i sembrar de dubtes. Com exemple el de Bellreguard, però acabant per moltes més. No es pot sostenir això. És a dir, quan raonem sobre documents, raonem sobre qüestions que puguen ser productives i que puguen ajudar a resoldre els problemes necessaris que tenim de dogmàtica. Però no llançar, com que llança, no sé, com que llança una pedra i el que li pega que s'aguante. Perquè això és, mira, va en contra de l'onàmica dogmàtica i va contra el que és la pura avançar en les discussions de l'onàmica històrica. Fer jo simplement és citar a nota a peu de pàgina totes les referències, la majoria, posa-li el 80 o el 90%, són referències preses de Carme Barceló, de l'Onomàstic en Catalònia, inclús alguna de l'Alcover Moll pot ser alguna cosa, però normalment són referències o d'estudis a toponimis ja, inclús llibres teus de la Vall de les Sis Mesquites que parlen de la taverna, etc. Que la meva intenció no era lucubrar ni especular sobre coses que no conec, sinó citar quines són les autoritats i contribuir a divulgar-ho tot en un article de síntesi.
Per tant, m'has convidat tu això un poquet a que fer un síntesi un poc de les coses que havia vist jo. Després ja remet també a monografies, per exemple, jo quan tracte de piles n'hi ha 2 o 3 articles que parlen específicament del nom de piles i allí envia la gent que pugui saber-ne més del que s'ha dit científicament o no científicament, però que tota la veu ha de ser escoltada perquè moltes coses de la cultura popular com els gepsers ens donen testimonis i proves i un mapa geològic ens diu que hi ha el gepsar del Kuiper potser va fer deduir a economines quina arrel podia ser l'etimològica, que no està basat en la geologia, no en documents, no tots són documents. Un minut. Bueno, és que no sé si ha entès que això de la Falcall no està clar si és Gandia, el document ho diu, El document parla de l'alqueria que tenia l'alcalde a Bebat i Gandia, o sigui, Gandia, no hi ha dubte. I quant a l'altre segon document, que no cita la paraula Gandia, però bueno, està parlant de rebollet, d'oliva i tot això. Això està documentat. Joan, i l'última ja, no hi ha més, que es preparen ja. Sí, no volia discutir res, simplement era un dubte que tinc. Has parlat del topònim real i ho vas dir així, el real. No sé exactament si has dit alguna cosa sobre el real, és que no recordo. Però el que jo te volia preguntar és que al llarg de tot el País Valencià n'hi ha moltíssims reals que se pronuncien rels. Entonces yo lo que te voy a preguntar es, este real de la Safor, tu tens documentat en fonts orals que s'haguera, perquè clar, la pressió escrita ha pogut donar com a resultat que Ubí se diga real, però tu tens documentat o calcules que en alguna època s'haguera pogut dir real? Testimonis, però sí que jo el que conec és que, per exemple, sabem que es parla de camí ral com a reducció de real, reial. Hi ha una reducció d'eixa mot habitualment en la fonètica, que els fonetistes poden explicar-ho perfectament, i el reial, que és com apareix documentat antigament en època medieval, i això Ferran ho haurà comprovat en molta documentació, fins i tot encara del segle XV, no? I XVI. Després acaba apareixent la i intervocàlica, acaba sent la iot desapareix i acaba sent real. Però no n'hi ha una reducció real ni a ral que jo hagi sentit, conegut o llegit. En aquest sentit no.